Esta es la primera vez que venimos como asociación, pues participar en una jornada más de sport por parte del ayuntamiento y por parte del pueblo. No tengo ni idea de si va a ser muy duro o no, supongo que también dependerá de las características físicas de cada uno. Pugem, cada any pugem. Sempre per Sant Ramon pugem. El nostre cosí es diu Ramon i va tenir un problema cardiòleg. Per donar gràcies que l'operació ha estat bé. Ens han donat una mica de síndria i després hem anat a la festa d'aigua, que estava a Mamut, i ens hem mullat molt. Molt bé, ha anat molt bé. Una mica cansada l'últim tros, les dues últimes pujades, però molt bé, és una bonica manera de passar un diumenge al matí. I la veritat avui fa un bon dia, és agradable i bueno, hi ha bon ambient. Hem aportat, a part de més de 300 persones que han pujat i s'han pres el seu tall de síndria, doncs hem aportat els castellers, ha estat els mamuts i els seus mamutaires, i avui és un dia de festa, de sol i de natura per tothom.